Benvinguts amigos de Cuento. Preparats per una nova aventura? Hi havia una vegada un nen i una nena que vivien en el vast i pixalat món de Minecraft. En Noel i la seva germana Anna eren dos intrèpids aventurers que sempre anaven a la recerca de desafiaments emocionants. Un dia, mentre exploraven una cova fosca a la recerca de recursos, es van trobar amb un misteriós personatge conegut com Herobrine, la presència del qual sempre portava amb si una aura de misteri i perill. Decidits a no deixar-se intimidar per les seves pors, en Noel i l'Anna van continuar explorant la cova, sense adonar-se que estaven entrant en una trampa elaborada pel temible Herobrine. Els túnels es van tornar cada cop més estrets i foscos, i aviat es van trobar atrapats en una xarxa de passadissos subterranis, amb Herobrine assetjant-los a cada cantonada. Herobrine, amb els seus brillants ulls blancs, es materialitzava a les ombres, xiuxiuejant amenaces que feien eco a les parets de la cova. Però en Noel i l'Anna es van mantenir valents, sabent que havien de trobar una manera d'escapar. Mentre buscaven una sortida, van trobar un antic mapa gravat en pedra que semblava indicar un camí secret cap a la superfície. No obstant això, cada pas que donaven cap a la llibertat els portava a nous perills. Van enfrontar-se a esquelets que disparaven fletxes, zombis que s'arrossegaven des de les profunditats i aranyes gegants que teixien teranyines enganxoses en el seu camí. Amb cada obstacle, els germans s'animaven mútuament, utilitzant les seves habilitats i creativitat per superar-los. I just quan semblava que no hi havia esperança, va aparèixer Cristiano Ronaldo, qui va emergir de les ombres amb un somriure confiat i un xiu que va ressonar en tota la cova. Amb la seva valentia i habilitats futbolístiques, en Ronaldo va donar puntades als blocs i va llançar torxes, desbrossant el camí per a en Noel i l'Anna. Junts, el trio es va obrir pas a través dels perillosos túnels, treballant en equip per resoldre els complicats trencaclosques que Herobrine havia deixat darrere de si. En un moment especialment tens, es van trobar en una gran sala plena de lava, amb només un estret pont de pedra que els separava de la sortida. Amb gran precisió i destresa, en Ronaldo va saltar de bloc en bloc, assegurant-se que cadascun fos segur perquè en Noel i l'Anna el creuessin. Amb la seva ajuda, van aconseguir arribar a l'altre costat just a temps. Finalment, el trio va trobar la sortida de la cova i va escapar de les urpes d'Herobrine, que, frustrat, es va esvanir a les ombres, jurant que algun dia tornaria. Agraïts per l'ajuda de Cristiano Ronaldo, en Noel i l'Anna el van convidar al seu poble, on van compartir la seva increïble aventura amb els seus amics i veïns. Des d'aquell dia, en Noel, l'Anna i Cristiano Ronaldo es van convertir en amics inseparables. Sempre recordaven la seva emocionant aventura en el món de Minecraft i sabien que junts podien enfrontar qualsevol desafiament que se'ls presentés. La valentia, l'amistat i el treball en equip es van convertir en el seu lema, inspirant a tots el poble a ser valents i a no rendir-se mai, sense importar com de foscos siguin els túnels pels quals hagin de passar.